Hola, benvinguts i benvingudes a tots en aquesta sessió de dilluns apreses d'un any de supervisió tècnica. Bé, per mi és un honor presentar l'Anna, és a dir, doncs, portem 6 anys treballant amb ella colze a colze i primer de tot jo crec que el primer que diria de l'Anna és que és fàcil treballar amb ella. És una persona doncs, que té una alta predisposició, que qualsevol petició, demanda que li fem, doncs ella està amb aquesta predisposició, quan veiem que hi ha alguna situació que li has de comentar, doncs és fàcil poder-li comunicar i que ella pugui saber transmetre també l'equip. Vale? De l'Anna que us diré, que és l'Anna Vicente, ja la coneixeu, que és psicòloga i terapeuta familiar, que porta 22 anys d'experiència en l'àmbit de les famílies i de persones i majoritàriament la seva tasca a Eduvic. Fa 18 anys que és terapeuta familiar en diferents projectes terapèutics i socials i ha treballat amb famílies en risc d'exclusió social, amb força vulnerabilitat i disfunció. Fa 6 anys va decidir fer un canvi una mica a la seva vida i va complementar la seva formació cap a una vessant més clínica i més individual. Que va fer un bon engranatge amb l'orientació sistèmica i amb el funcionament familiar, que és la psicoteràpia del trauma i la neurociència. Fa 4 anys va decidir fer un canvi a la seva vida i fer una psicoteràpia més privada, individual, parelles i famílies, i tot i que ella pensava que era un target era diferent, però que les ferides emocionals són universals. El 2010 va començar a supervisar equips de centres de protecció. Aquesta tasca d'acompanyament va descobrir que era una activitat que li agradava molt i que se sentia a gust i va començar a ocupar aquest espai. I va deixar una mica tot aquest espai més privat per dedicar-se també a aquest acompanyament d'equips. En l'actualitat la tasca de supervisió l'enfoca a acompanyament a psicòlegs de manera individual i a l'equip de l'EATAF on fa 6 anys que està amb nosaltres i que diu que aprèn i gaudeix moltíssim. La sessió d'avui o aquesta lliçons apreses, el que farem o l'Anna una miqueta serà un recorregut cap a aquests 6 anys de supervisió i una mica el que plantejàvem era poder analitzar aquelles coses en les que portem i que són positives i que ens han ajudat a tots i també pensàvem amb l'Anna a fer una mirada una mica més autocrítica de quines coses podem millorar, què podem fer perquè aquest espai doncs, sigui més productiu i ens ajudi tots a anar cap a la qualitat, que tant la subdirectora com la secretària i la Mercè plantejaven, la qualitat i l'excel·lència de l'EATAF. Doncs res, jo no dic res més, crec d'un pas a l'Anna perquè pugui explicar-nos doncs, tot el saber i tot el que ella ens pot aportar en la sessió d'avui. Gràcies. Gràcies, Esther. I molt contenta d'estar aquí. I gràcies també a totes les persones que abans han parlat perquè el que m'ha arribat de totes és aquest reconeixement cap a vosaltres, aquest reconeixement tan ampli i tan important de tota la tasca que feu. I això, la veritat és que m'ha emocionat, perquè realment és així, treballeu amb condicions, amb casos molt complicats, molt complexes, molt durs a vegades emocionalment i amb molta soledat. No? I justament la supervisió pretén una mica acompanyar aquestes soledats, com deia la Mercè també, poder fer cohesió, aquesta cohesió, ja veureu també en el Power que he preparat, que és una cosa que és una necessitat, però també és un repte cap a on cal anar. Jo he preparat un Power perquè em servís una mica de xuleta també, aniré mirant aquí dalt perquè així el veig i per explicar-vos una mica el que vos volia dir en aquest espai. Vaig agafar fa bastants anys una definició de supervisió de la Carmina Puig, que és de la Universitat Rovira i Virgili, perquè era molt sintètica i deia paraules molt claus. I és una definició de supervisió que em segueix agradant molt. No? És l'anàlisi de la pràctica professional que realitzen els tècnics dels àmbits psicosocials. És un procés i una relació, i això és molt important, amb l'objectiu general de revisar la tasca professional i els sentiments que acompanyen l'activitat. Cada supervisor o supervisora singularitza la seva pràctica i això és cert, no hi ha supervisions iguals. Vosaltres també heu passat, com deia la Mercè, amb l'acompanyament de diferents supervisions i segur que totes han sigut diferents. No? Tothom amb els seus més i els seus menys, però això va amb l'estil, amb el model, amb el que aporta també cadascú dins de l'equip.
i és un instrument per la qualitat del servei i el benestar dels professionals. I sí que és cert, com dèiem també en la presentació, que els equips que poden gaudir d'aquest espai és una eina important de qualitat, perquè jo penso que ens ajuda a moltes coses. Vale. En el model d'Eduvic, a l'entitat on jo pertanyo des de fa molts anys, entenem la supervisió com un dels mètodes de desenvolupament professional especialment funcional en totes les professions d'ajuda i de treball amb persones. En el vostre cas és una mica diferent, no? Perquè vosaltres en aquest context forense no és ben bé una tasca d'ajuda, però és una tasca de treballar amb persones i cal filar molt prim i cal treballar amb moltes qüestions tècniques, amb una mirada molt àmplia i també manegant molt totes les emocions que ens provoca. La supervisió ha de ser coherent amb el context, al qual la supervisora o el supervisor ha d'adaptar-se i on les necessitats dels professionals són prioritàries. Això per nosaltres és molt, pels supervisors que estem a Eduvic, és molt important. Jo penso que ho he intentat i que més o menys ho hem anat aconseguint. Recordo que al principi se'm notava molt la meva vessant psicoterapèutica i encara se'm nota, jo penso, perquè és la meva tasca principal, de fet. Però bueno, crec que he anat pillant amb l'ajuda de tots vosaltres el que significa un context forense amb aquesta especificitat, amb aquesta anàlisi filant tan prim de les competències parentals, amb aquest vocabulari de gatekeeping, amb aquest nou model també de mirar les coses. No? Penso que ho he anat fent, sobretot perquè m'heu ajudat molt. Bueno, organitzem la supervisió per oferir aquest suport tècnic i relacional amb la finalitat d'activar també l'equip per trobar una forma més consensuada, més adequada, més ajustada possible per veure les situacions i organitzar l'abordatge professional. Amb quin punt estem, com intervenim, què fem. I a més de la mirada i propostes que pugui fer la supervisora, és especialment important, com deia també la Mercè, aquesta discussió en grup, l'anàlisi del context, l'anàlisi de la xarxa de serveis amb els quals interactua cada professional que presenta el cas. Bueno, com entenc jo sobretot aquesta supervisió de casos? Per mi és un espai d'acompanyament, d'orientació, de cura, de poder ballar amb vosaltres i poder-nos matxambrar d'alguna manera per revisar, analitzar, aturar-nos, sobretot aturar-nos, a mirar, a descansar en el cas, a descansar-nos en la confiança dels companys, que aquest és un repte que hem de seguir construint, no? I aturar-nos ens permet desenganxar-nos d'aquelles coses que a vegades ens atrapen, poder ampliar la mirada per reflexionar, ordenar, desencallar, i ampliant la mirada anant cap a una comprensió més àmplia. Compartint amb tots els companys i amb la supervisora la informació dels casos, així com tots els dubtes i els neguits propis d'aquesta complexitat del treball amb les persones. L'entenc també com un espai per cuidar-nos, per cuidar-nos mútuament, per sentir-nos equip, per sentir la cohesió i per enfortir la confiança en un mateix i en els companys i generar aquesta capacitat de sostenir i de sostenir-nos, imprescindible quan treballem amb persones que són material sensible i altament valuós. Sostenir i sostenir-nos és important perquè portem molta tensió, molta càrrega i quan posem la confiança en l'equip, la confiança en l'espai, ens adonem de la fortalesa que podem arribar a tenir, de la maduresa que podem arribar a tenir per sostenir tot el que ens ve, per sostenir els casos, per sostenir-nos a nosaltres mateixos. Bueno, això és una mica el mateix però desgranat com amb els objectius generals, no? Generar aquest espai de reflexió participativa, un espai per decidir bé, afavorir l'ampliació de la mirada vers la situació de l'infant, adolescent i la seva família, propiciar la creativitat i els recursos de l'equip, oferint un clima de seguretat i confiança per superar els obstacles del rol professional. Afavorir l'expressió i la integració de les ansietats subjacents a l'equip, aquesta part més emocional, i donar un espai a la prevenció del malestar. Com a objectius específics, bueno, jo n'he posat tres, que per mi són els tres més importants amb la tasca que fem, que és tenir un espai d'estratègia
que ens permeti, mitjançant l'anàlisi del cas i a partir de les entrevistes amb la família, de tota la informació que tenim dels infants i adolescents i totes les informacions provenents de la coordinació amb la xarxa, desbloquejar la pràctica i orientar l'abordatge del cas, concretant les intervencions i les decisions més adequades. El segon objectiu seria un espai d'oxigenació, on l'equip pugui portar aquesta càrrega emocional que comporta el cas i el treball. Moltes vegades pel volum de casos, i és veritat que molt sovint heu anat sobredimensionats, altres vegades heu tingut etapes com de portar-ho tot més al dia, més, amb més tranquil·litat, puguem posar més el foco d'una manera serena, però hi ha hagut moments d'estrès, de molt de volum, de molta demanda, de molta exigència, hi ha hagut la pandèmia pel mig, que ha sigut molt complicat, no? I hem estat allà, heu estat allà, i no hi ha hagut grans aturades, tot i que després heu hagut d'assumir molt més volum. També per poder mirar i ocupar-nos i atendre les contratransferències que ens provoquen els casos, que són aquestes ressonàncies que ens afecten. Aquest progenitor que m'explica això, què està despertant en mi? Què dispara? Això que dispara és meu? És d'ell? Se m'està barrejant? Aquí m'ennubula la mirada? I toca, quan sentim aquestes contratransferències, escoltar-nos, poder posar paraules, poder-ho compartir per poder prendre distància i per tant reprendre el cas amb tota la seguretat que el que estic analitzant correspon al cas, però que el meu pugui ser atès també en un espai de supervisió. Descargar tot això que portem emocionalment també perquè podem tenir bloquejos. Ens podem entestar amb un detall, amb un argument d'un progenitor, amb alguna cosa que ens han dit els professionals de la xarxa i allà a vegades podem quedar enquistats. No? Poder-ho ventilar, poder-ho compartir, poder-ho traspassar a l'equip per veure coses que no estic veient i que tots els companys em poden aportar. Un espai d'oxigenació també per l'atenció provinent moltes vegades del tarannà dels progenitors. No venen contentíssims a les entrevistes, porten molta càrrega emocional, estan actuant la seva part defensiva que després veurem i manegar-se amb tot això és molt tensional, a més de l'atenció, que ho parlàvem abans aquí en petit comitè, no? Que representa el anar a judici, a l'haver de defensar coses molt dures a vegades i decisions que sabem que són complicades, que són controvertides, doncs davant d'un auditori, davant d'un jutge, amb uns advocats que estan allà buscant, no? La punta. D'altres vegades també necessitem compartir la impotència que ens genera, que ens pot generar el cas, que ens poden generar els progenitors amb la seva part defensiva, però que també ens generen a vegades les coordinacions, no? Com teníem l'expectativa posada en què diferents professionals d'altres àmbits ens poden aportar oxigen o ens poden aportar claredat en una cosa que no veiem clara i de cop o no ens diuen res o no estan disponibles o el que ens aporten no ens serveix gaire, altres vegades sí, és superenriquidora la coordinació amb la xarxa, però a vegades també ens produeix impotència i això ho he anat veient de les coses que aneu portant vosaltres. Per tant, tota aquesta tensió s'ha de poder descomprimir per evitar situacions de burnout i d'erosió. Quan treballem amb persones, el burnout és una cosa que pot arribar a ser molt habitual si no la cuidem. És aquest sentir-nos cremats, sentir-nos amb baixa energia, sentir amb excés la impotència. I per tant hauria de ser l'espai de supervisió un espai d'alleujament i de confiança per poder expressar amb tranquil·litat dificultats, emocions i sensacions. I com deia la Mercè, aquest segueix sent un repte. On jo tinc part de responsabilitat, on jo he de crear aquest espai, he de seguir creant un espai perquè això sigui possible. Bé, i un altre dels objectius específics és aquest espai amb proposta de proximitat relacional, amb el plantejament que tots i totes aportem i sumem mirades i experteses. No és un espai on la supervisora és l'experta que en sap
i l'equip no en sap i aprèn, no? Tots sabem i tots aprenem. I la idea és fer circular la bona praxis de cadascú, que és el que de veritat ens enriqueix. No? Quantes vegades en l'espai, escolta, que jo he fet l'informe d'aquesta manera, que jo vaig tenir un cas molt semblant, et puc donar la pista de tot això, no? I com aquest compartir genera confiança, genera equip, genera suport, genera cohesió, genera saber i experienciar que no estic sol davant d'una tasca tan solitària sovint. Vale. I ara m'agradaria anar una mica cap a aquells aspectes que a mi m'agrada tenir en compte, que jo penso que tinc sempre en compte, que són el meu mapa mental per poder acompanyar i per anar-me mirant els casos, no? Que ens aporten aquesta mirada de comprensió més àmplia, de comprensió més profunda, tant des de la perspectiva sistèmica amb la que hi porto 22 anys treballant, com des de la vessant més clínica o més de neurociència. Quan feia el power, que la veritat és que, o sigui, quan reflexionava per aquesta ponència, la veritat és que, clar, m'ha obligat com a aturar-me a mi també i a fer un repàs d'aquests 6 anys, ara encetem el 7è. I, ostres, pensava com al principi, i això és una autocrítica o una reflexió que faig també de mi mateixa, no? Com al principi veig que aportava molta més part teòrica, moltes més càpsules de formació, no? Que després he deixat de fer amb alguns temes, amb d'altres sento que no, per no fer-me repetitiva, potser. Però també és veritat que s'incorpora gent nova, no? Per tant, hem de seguir fent com aquest reciclatge d'anar combinant supervisió com amb minicàpsules d'explicació així més formatives. Crec, vull dir, és una cosa que després podem posar en el debat. Bueno, jo també he anat ampliant, no? Com em presentava l'Ester abans, he anat ampliant a la vessant més clínica, conceptes de neurociència, que tot això m'ha ajudat molt amb la meva praxis clínica, no? D'acompanyament psicoterapèutic, que no he deixat, que és la part més que m'ocupa més a la meva praxis professional. Bueno, doncs anem a mirar com des d'aquestes dues perspectives que tinc com a mapa mental ens ajuden a ampliar la comprensió. Des de la perspectiva sistèmica, per mi és bàsic tenir sempre al cap el genograma. Jo sempre el dibuixo quan aneu parlant. M'ho heu vist fer en el presencial, amb l'online, que n'hem fet tantíssimes últimament des de la pandèmia. No em veieu, però jo vaig fer-me el genograma de tot el que aneu explicant. Per mi és una eina fonamental que permet perspectiva, que permet comprendre i també mirava aquests 6 anys i li deia a l'Ester abans com quan vam començar, que era sempre presencial, com la persona que presentava el cas anava a la pissarra i dibuixava el genograma. I recordo que això dèieu que us permetia ordenar, no? Que us permetia pensar el cas prèviament i portar un genograma que no havia de ser supercomplert, però que ens donava aquesta imatge, aquest esquema, perquè el genograma permet veure relacions, triangulacions, moltes coses que després ens seran molt útils en l'anàlisi. També tinc sempre present el valor del símptoma. Qualsevol símptoma en un sistema familiar té una funció, serveix per alguna cosa, li fa fer coses a la família, té unes conseqüències. El símptoma el pot portar l'infant o l'adolescent, però també el poden portar els progenitors, no? I els símptomes són l'indicador de que alguna cosa està passant i que no hem de mirar només el símptoma, sinó l'amplitud d'aquesta que està portant el símptoma i què els hi fa fer. També tenir presents els models de família. Un model més hiperprotector, perdó, un model hiperprotector que anul·la les capacitats dels infants moltes vegades perquè els miren com a incapaços, progenitors que ho fan tot, incapaciten els fills. Els models permissius extrems, no? On no hi ha l'autoritat moral dels progenitors, on no hi ha una guia, on sembla que tot val. Per tant, quan no hi ha aquests límits, els infants es dispersen. Un model sacrificant, on sembla que el sacrifici és bo, no? Pares que se sacrifiquen en excés pels fills, on després els fills se sacrifiquen pels pares i estem en una retroalimentació insana.
els models intermitents que van variant, que van ballant d'un model a l'altre i que per tant no hi ha una coherència. No hi ha una coherència, per tant no hi ha una seguretat, no hi ha una guia, no hi ha un entorn segur. El model d'elegant, on el fill ja me l'educaran els professors, ja me l'educarà la treballadora social de serveis socials, ja em dirà el CESMIC què he de fer, no? Bé, on també es dilueix la figura referent important. I un model autoritari rígid, també. No? Pues poder tenir presents aquests models també ens ajuda a ampliar la mirada. Bueno, i els aspectes claus de les dinàmiques familiars que ens aporta la sistèmica. Poder mirar si són sistemes més oberts o més tancats. Sistemes oberts són famílies que permeten l'intercanvi dins i fora, que hi ha oxigenació, que hi ha interaccions sanes amb l'exterior, per tant, que es nodreixen, que poden nodrir fora també, o els sistemes tancats, on allà no hi entra ningú, i evidentment menys vosaltres. Les aliances i les coalicions. Les aliances sabeu que és una díada saludable. Quan aquesta díada es transforma contra un tercer dins del nucli familiar, tenim una coalició. I això evidentment és insà, perquè provoca moltes coses. Les incongruències en la comunicació, verbal i no verbal. Les relacions simètriques i complementàries. Un sistema saludable ha de permetre l'alternança de modalitats complementàries i simètriques. Quan estem amb simetries rígides o amb complementarietats rígides, ens apareixen les disfuncions. Les famílies aglutinades o deslligades. Les aglutinades, pegoteades, on no ens podem diferenciar, o les deslligades, on no es pot comptar amb ningú. Els límits i les fronteres, si som sistemes més oberts o més tancats. Les regles implícites o explícites. Les explícites solen ser consensuades, discutides i més saludables. Les implícites a vegades poden ser sanes, però és allò de les coses es fan així perquè sempre s'han fet així i mai s'han explicitat. I això pot portar molt de disconfort en alguns membres de la família. Els mites i les creences, moltes vegades limitants. Les etapes del cicle vital, no les podem perdre de vista, no? Perquè ens indiquen quines necessitats tenen els infants i adolescents en cada moment del seu cicle vital. Les famílies rígides normalment queden enquistades en una etapa del cicle vital, de manera que no permeten créixer els membres de la família. El doble vincle, els missatges doble vinculants que són tan malaltissos, no? Et pego perquè t'estimo. Aquest seria una mica el paradigma. Clar, i els infants no entenen res, perquè queden atrapats on faci el que faci, m'estic equivocant. Les lleialtats i delegacions que comporten molt de pes a qui ho rep. El registre de mèrits. M'heu sentit parlar algunes vegades del registre de mèrits, com d'alguna manera esperem obtenir dels nostres fills allò que no vam rebre dels nostres pares. Tot allò que ens havien de nodrir i ho exigim als fills. Els fills no tenen la capacitat de nodrir-nos d'aquesta manera que esperem ni de salvar-nos de res. No? La parentalització, assumir les funcions que no pertoquen per edat a nivell de cura de la unitat familiar o d'altres germans. Les triangulacions, no? Hi ha triangulacions perverses, triangulacions molt insanes que malmeten molt la dinàmica i creen molt de trauma. Com gestiona la família els conflictes? Es pot parlar de conflictes? No es pot parlar? Hi ha una gestió fluida? Se'ns enquisten? La diferenciació permet la família aquesta diferenciació corresponent al cicle vital de cada membre o no? I els jocs psicòtics, no? Són aquests jocs que fan una combinació, doncs, per exemple, d'un sistema tancat, amb coalicions, amb comunicació incongruent, on les regles mai han estat explicitades, on hi ha un doble vincle molt potent i comencem a tenir un joc psicòtic. Per tant, el símptoma que farà el membre més feble o més fràgil de la família, que normalment serà un infant, el tenim garantit per un símptoma d'aquest nivell. Vale.
I també des de la perspectiva sistèmica, cosa que feu sempre, és posar la mirada en l'escenari extern, amb tota la xarxa de recolzament social que pot tenir la família. Veure com estan apuntalats, com estan sostinguts, com poden estar ajudats i amb què compten a nivell de família extensa, l'escola, el barri, la xarxa social, la religió, el que els hi dona la religió, la comunitat cultural i tots els professionals socials i mèdics que acompanyen la família. Vale. I també tenim al cap la vessant com més clínica, que va molt de la mà amb aquesta mirada sistèmica, també amb la tasca que a nosaltres ens ocupa. I és la importància de l'aferrament segur dels infants. L'aferrament segur, l'apego, l'aferrament és el gran protector, de la, quan és sa, quan és segur, és el gran protector de la salut mental, emocional i relacional. Tant de bo tots provinguéssim d'un aferrament segur, amb tot el que significa, però no és així, ni nosaltres. Però bueno, amb les nostres parts defensives i podent mirar també les parts vulnerables, aquí estem, no? I segurament hem tingut molts elements d'aferrament segur a la nostra família, però d'altres que de manera normal no ho han estat. I és el normal, és l'habitual, és el que ens passa, no? Ara bé, cal tenir en compte que créixer en un entorn segur i corregulador és la base pel neurodesenvolupament saludable. És la base de l'autoestima i és la base de la confiança bàsica. La confiança bàsica, primer de tot, en l'adult, en aquell referent que m'ha de nodrir, que m'ha de guiar, que m'ha de mirar, que m'ha de cuidar. Quan puc establir aquesta confiança bàsica en un adult referent, després puc confiar en mi i puc confiar en el món. Si això no s'ha produït, hi haurà dèficits. I aquests dèficits podran ser més estructurals cap a la patologia o podran ser més de conflicte de parts internes que poden anar des de l'estil, el patró o el trastorn, però que poden ser molt més salvables i treballables. Aquesta corregulació amb adults a la família que permetin regulats ells com a adults, corregular les nostres emocions, establir aquesta díada reguladora amb el progenitor principal és importantíssim. Sense aquesta corregulació, a mesura que vaig creixent com a infant, no em sabré després autorregular tot el ventall d'emocions que aniré sentint durant la meva vida. Per tant, estaré amb dèficit segur i des d'aquesta no regulació esdevindran probablement moltes disfuncions i patologies. Dintre d'aquest entorn segur i corregulador que possibilita aquest aferrament saludable, és importantíssim que les famílies amb els nanos puguin oferir el reconeixement, la validació, la normalització, la sintonia i la presència. Què és el reconeixement? És et veig. Et veig com a persona. Veig com et sents, m'arriba el que estàs patint, m'arriba el que necessites. I per tant, puc estar i ho puc cobrir, però sobretot et veig, et dono aquest valor com a persona. Independentment del que fas, veig el que tu ets. La validació. És important això que et passa. Per tu és important. Per tant, mereix que jo com a progenitor dediqui el meu temps, el meu espai, les meves capacitats a validar tot això que per tu és important. Puc reprovar la conducta d'un infant, però validant les seves emocions. Puc reprovar el que fa, però validar el que és. La normalització. És normal que et sentis així. No? I que difícil és a vegades pels progenitors poder dir és normal que et sentis així. Quantes vegades, inclús nosaltres, hem sentit dels nostres pares, va, això és una tonteria, va, això no et preocupis, va, mira cap a una altra banda. No, és important allò que estem sentint i tenir un entorn que afavoreixi aquesta mirada ens encarrila cap al bon camí. I parlo de l'aferrament segur i de tot aquest entorn perquè normalment estem treballant en famílies de dèficit, on tot això no s'està possibilitant. Per això és important tenir clar on està la salut. La sintonia,
poder estar al seu costat amb les coses que per ells són necessàries, importants, preocupants, però la sintonia també amb les alegries. No? Com és d'important ser corregulador per calmar i com és d'important compartir la vitalitat infantil. I aquesta energia que porten a vegades els nens, poder ressonar amb aquesta energia i donar un espai a tota aquesta vitalitat. I moltes vegades els progenitors no tenen o no tenim el temps, la presència de poder estar i de poder acompanyar tot això que tant els ajuda a créixer. Vale. També hem de posar la mirada amb el que ens trobem més sovint, que és amb aquest aferrament insegur. Amb un aferrament insegur tenim persones amb un estil ansiós ambivalent, que és molt habitual, que hem rebut quan estem amb un aferrament ansiós ambivalent. Pues a vegades el progenitor hi era i a vegades no hi era. No hi havia una consistència, no hi havia una presència sòlida, ferma, permanent. Un aferrament desorganitzat. Doncs hem tingut cuidadors, probablement amb patologia, probablement amb addiccions, probablement amb un caos importantíssim on no hi ha una figura cuidadora o dues figures cuidadores o una sòlides, potents, estables, no? On allò ha sigut un caos i per tant què experimentarà la persona que va creixent amb un aferrament desorganitzat? Que no puc confiar, que no hi ha ningú que em pugui sostenir, per tant no, tampoc em sé sostenir i buscaré omplir tot aquest buit pues molt probablement amb addiccions si no és que desenvolupo cap a un trastorn mental. L'aferrament desorganitzat és en aquest sentit el més perillós i us hi trobeu moltes vegades. Un aferrament habitatiu, no? Perquè hi ha hagut probablement un cuidador que ofereix estructura però no ofereix prou mirada, prou presència carinyosa i amable i afectuosa. Per tant, hi ha una desconfiança en poder compartir el que em passa, el com em sento, el que necessito. I per tant ens convertim en persones més habitatives de tota aquesta part emocional i construïm una defensa molt més amb lo racional. I l'aferrament aïllat, que és, té les característiques d'un habitatiu, però que s'aïlla, que no permet l'entrada d'inputs de fora. Perdó. És important també les experiències adverses en la infantesa. L'estudi ACE, que jo no sé si l'he anomenat amb vosaltres, el coneixeu, és un estudi de fa molts anys, que es va, el coneixeu, no? No? Veig cares de que no. És un estudi que es va fer als Estats Units, doncs a mi em sonava haver-lo compartit amb vosaltres en algun moment, eh? Veus? Una altra de les coses que... és un estudi dels Estats Units del 1995, que va durar uns quants anys, amb una mostra potent d'unes 20.000 famílies, perdó, d'unes 20.000 persones. ACE són les sigles en anglès, eh? Adverse Childhood Experiences. I es va veure com haver patit aquestes experiències adverses en la infantesa correlacionava altíssimament amb patologies posteriors i amb disfuncionalitats que podien ser socials, emocionals o mentals. No? Haver patit maltractament amb la infantesa, haver patit abús del tipus que sigui, abús sexual, abús de poder, negligència, haver estat testimoni de violència domèstica, haver viscut en una llar on hi ha consum de substàncies, haver viscut una separació conflictiva dels pares, haver viscut en una llar on algun membre de la família ha estat a presó, haver tingut progenitors amb malaltia crònica o discapacitat important, haver tingut una pèrdua traumàtica, haver perdut de molt petit la mare, el pare o la figura cuidadora important, tot això correlaciona altament. I nosaltres a la nostra tasca ens trobem amb nanos que estan vivint això amb un dels dos progenitors o amb adults, amb progenitors que estem entrevistant que venen d'això. Per tant, tenir-ho com a mapa també ens ajuda a ampliar la mirada. Ai. Ara, sí.
Sí, no? Venia d'aquí. Vale. Més coses que configuren el meu mapa. Poder mirar els patrons de resposta adaptativa. Les respostes que nosaltres tenim davant d'un fet que ens sobrepassa, una separació sobrepassa, les conseqüències que pateixen els infants els sobrepassen. No? I la nostra resposta mamífera, instintiva, subcortical, és en primer lloc la fugida. D'una situació de perill necessito fugir. Si no puc fugir, els nens no poden fugir d'un context agressor o d'un context negligent o d'un context on no estan cuidats. Lluitem. Els nens tampoc poden lluitar. I per tant, quan aquestes dues respostes adaptatives no funcionen, el sistema nerviós entra en la congelació, amb la immobilitat tònica, que ara afortunadament se'n comença a parlar amb els casos d'abusos sexuals. No és que no dijo nada, no és que parecía que vamos, no se quejó, no? Que això inclús després arriba als jutjats, no? Aquest tipus d'arguments. Dius, mare meva, no? Que poc educats estem en saber el que significa una congelació del sistema nerviós. És on el cos es desconnecta perquè no pot fer res. No? No sé si heu vist els vídeos d'aquestes gaseles que queden immòbils quan ve el depredador, perquè és el que el seu sistema nerviós els fa fer perquè el depredador passi d'ells, es pensin que estan mortes i passi d'ells. És la forma que tenim d'autoregular-nos per sobreviure. És un recurs de supervivència, absolutament. És una resposta defensiva de supervivència. Llavors, tenir present això, perquè a vegades ens venen progenitors congelats. O és que no reaccionava, o és que li deia que què em pensava de tot això, que estava fent l'altre progenitor, de com se sentien els nanos, i no reaccionava, com si li fos igual. No? A vegades hem parlat d'aquestes coses. Pues tenim una persona que ve d'haver estat congelada molts anys, segurament, i per tant el seu sistema nerviós s'ha quedat anclat amb això, ancorat amb això. Llavors, tenir present aquestes coses, que si us agrada, si voleu, n'aprofundirem més, podem fer alguna càpsula formativa de tot això, si teniu interès, podem aprofundir una mica més amb el sistema nerviós autònom i la teoria polivagal. No? Us sona la teoria polivagal? Jo l'he anomenat alguna vegada. Ah, no em digueu que no. Bueno, doncs la teoria polivagal és la gran aportació de Stephen Porges a com està configurat el sistema nerviós autònom. No? Fins ara, fins fa pocs anys, tenia dues branques, el sistema simpàtic i el sistema parasimpàtic. Això sí que us sona, no? Perquè tots hem estudiat alguna d'això. No? El sistema simpàtic ens permet l'acció, tant l'acció habitual com ara jo aquí estic en simpàtic, perquè estic actuant, perquè estic tònica, perquè m'he d'esforçar a parlar, a comunicar, però el simpàtic extrem és el simpàtic de l'agressió, de la lluita, de la fugida, d'anar superrevolucionat i en extrem i de manera crònica és molt perjudicial. Per això tenim el sistema parasimpàtic, que ens ajuda a descansar, a regular, a calmar-nos. I hi havia només aquesta mirada d'aquestes dues branques. I el que aporta Porges és que la branca parasimpàtica del sistema nerviós autònom té dues vessants, la ventral i la dorsal, a partir del nervio vago. I la dorsal és la que ens fa entrar en congelació. En congelació, en paràlisi, en depressió. Bueno, i us explico tot això perquè com a marc, com a mapa, ens ajuda a mirar el que necessitem mirar. La funció de l'amígdala i de l'hipocamp. No? L'amígdala és aquesta estructura en forma d'ametlla que tenim en el cervell en el sistema límbic. Una part subcortical, no està en el còrtex, per tant és absolutament instintiva i és la part que emmagatzema totes les experiències, adverses des d'abans del naixement, quan no hi havia llenguatge i quan no hi havia tampoc construït l'hipocamp, que és l'estructura al voltant de l'amígdala que permet donar context, significat i memòria al que està passant. Quan els infants sobre els quals hem de decidir
han tingut aquestes experiències adverses que dèiem abans, en una fase preverbal, tot allò queda impregnat amb el cos. Per tant, allò apareixerà en algun moment de la vida en formes molt diverses que a vegades ni entendrem. A vegades ja ens ho trobem en els adults. En els adults que entrevistem ens trobem les conseqüències d'haver patit tot això que dèiem amb la infantesa. I com a vegades reaccionem d'una manera, o reaccionen els progenitors, d'una manera explosiva. Es dispara l'amígdala. Es dispara l'amígdala perquè connecten amb experiències anteriors doncs que han viscut a la seva vida, potser en un context coercitiu, en un context de maltractament, en un context d'estar tancats. I per tant, arribar a una entrevista que els suposa un estrès, un judici, una valoració, els pot disparar moltes coses antigues que no tenen a veure amb vosaltres, que tenen a veure amb la seva experiència prèvia. Vale, poder veure les persones amb les seves parts més defensives o directives o més vulnerables i exiliades. Les parts vulnerables i exiliades són les que contenen, a partir d'aquestes experiències, el dolor, la soledat, les ferides emocionals. I què passa llavors? Que ens construïm per anar per la vida amb les nostres defenses. I és el que mostrem al món. I les defenses, benvingudes siguin, els hi hem de fer la ola, això sí que m'ho heu sentit dir, perquè ens han permès sobreviure. Quan aquestes defenses són extremes, podem tenir moments de dissociació. La dissociació és aquella defensa extrema on el cos que no pot fugir, el que fuig és la ment. I quan això es perpetua i es fa crònic, llavors sí que podem tenir patologia. Perquè de tot hi ha graus, igual que us deia abans que amb un estil de personalitat pot ser un estil, un patró o un trastorn. La dissociació extrema és la patologia, fins i tot les personalitats múltiples, que no és només de pel·lícula, existeix un trastorn d'identitat dissociativa, però la dissociació normalitzada i en petita escala i que tots sentim és, per exemple, quan anem conduint, arribem a destí i no en tenim ni idea per on hem passat, quins semàfors hi havia, quin paisatge, tot això ens hem dissociat. Per tant, de la dissociació hi ha graus i hem de poder tenir aquest mapa de mirar on està la persona en aquests moments. Bueno, jo una mica fins aquí he volgut compartir amb vosaltres el que significa per mi la supervisió i el mapa que acostumo a tenir doncs, per poder-vos acompanyar de la millor manera possible. No volia entrar jo avui en l'especificitat de les competències parentals, que és la vostra gran expertesa. Tot això ens ajuda a poder mirar les competències parentals perquè el que no podem perdre de vista mai és el nostre encàrrec, l'objectiu final, que és poder decidir sobre la millor situació possible per a aquell infant o adolescent, pel seu desenvolupament, pel seu futur, tenint en compte quines competències tenim amb els progenitors o altres figures, perquè els casos que porteu són d'una complexitat extrema, no és només un progenitor i l'altre. Tenim oposicions a la mesura d'acolliment, tenim altres oposicions de mesures, tenim temes de DGAIA, cada vegada apareixen coses més complexes que requereixen d'una mirada molt més àmplia, d'una mirada de tots, on tots puguem aportar. Com deia abans, a mi m'encanta veure com des de la humilitat aporteu els casos, perquè això és el que ens fa créixer i això és el que fa també que els altres companys diguin «Venga, jo també en porto un altre». I jo crec que el carinyo amb el que tots treballem els casos, pensant sempre en l'infant i no quedant-nos atrapats amb arguments rígids, sinó que ampliem i busquem el millor possible. Bueno, i per acabar, us posava aquest últim fragment d'un poema d'en Martí Pol que per mi, en el meu sentit, integrava una mica aquest ball que anem fent tots junts, Vosaltres i jo, jo i vosaltres. Us el llegeixo. En tu m'aprenc i em desaprenc en tu. I aquest vaivé tranquil és el que em du fins al centre més pur del propi jo.
fins aquí. Moltes gràcies per tots aquests anys de confiança.